per mi també representa doncs, un honor i un prestigi estar a la mateixa taula que ells, que és el Pere Grau i la Teresa Rossell. Són persones que fan més gran aquest col·legi, són persones de prestigi a la institució i són persones que, doncs, que col·laboren i participen activament al dia a dia. No? Per tant, era una mica obligació estar aquí presents. Bé, hi ha hagut un retras, m'han comentat que el senyor Vidal doncs, hi ha hagut un accident a l'autopista i crec que a mi no em toca fer la presentació del senyor Vidal, no? El personatge, una persona que jo crec que avui serà un dia per aprendre moltes coses, una bona experiència per saber més de la justícia, per apropar la justícia al justiciable i doncs, també perquè, si no, si em permet, criticar-lo una mica també, suposo. Per descomptat. Perquè si no, que avorrit seria estar aquí, no? No té sentit. Doncs jo, sense més preàmbuls, dono la paraula als meus companys. Doncs tornarà en peu a la ponència. Moltes gràcies i benvinguts. El jutge Vidal ens farà una mica la síntesi del seu llibre, que per cert jo vull que el tenim a fora per si voleu adquirir. Després obrirem molt breument un petit torn de paraules i després tancarem l'acte amb la Rosa i us farem un petit comentari. Jutge Vidal. Gràcies. En primer lloc, permeteu-me que em disculpi. Ja sabeu que la justícia no sempre arriba a l'hora. Més aviat arriba tard. No era la meva intenció fer-vos esperar i per tant aquesta mitja hora de més us demano sinceres disculpes. Hem sortit de Barcelona amb temps suficient, us ho garanteixo, però doncs no hem fet el que sí que hauríem d'haver fet, que és tenir la previsió de que pot haver qualsevol incident a la carretera i per tant hem perdut allà doncs, 20-25 minuts també. Per tant, permeteu-me que comenci disculpant-me. Segon, efectivament per mi és una satisfacció estar al Col·legi d'Advocats de Tarragona. M'hi han convidat ja diverses vegades, afortunadament, amb vos com a degà i abans també, amb l'anterior degà, però sempre havia vingut aquí, a aquesta casa, per parlar a juristes, a advocats i procuradors. No? I per tant, fer un acte com aquest, obert a la societat civil, és un doble motiu de satisfacció. Primer perquè demostra fins a quin punt el Col·legi d'Advocats és sensible a un procés complicat jurídicament, a un procés on totes les opcions estan obertes i on, si finalment, i espero que sí, amb tota sinceritat, podem acabar votant, després us diré què anirem a votar, si podem acabar votant, doncs que cadascú pugui defensar les seves alternatives. La del sí, la del no, amb arguments, contraposant les balances, avantatges, inconvenients, perquè en una societat democràtica, en una societat plural, totes les opcions han de ser possibles. Només hi ha una que no ho ha de ser. I ens la va dir el president Mas fa tot just 48 hores. L'opció d'impedir que la gent expressi la seva voluntat. A partir d'aquí podem discutir molt sobre si les lleis a aplicar permeten la celebració de la consulta, perquè a mi no em sentireu a dir en tot aquest acte cap vegada la paraula referèndum, perquè això és una de les coses que us voldria aclarir. Hi ha una confusió absolutament interessada per part del govern central de confondre el concepte jurídic, i ja que estic a la casa dels advocats i he de ser molt curós en aquest tema, confondre el concepte jurídic de consulta i el concepte jurídic de referèndum, quan són dues coses molt diferents, amb efectes legals molt diferents, i és bo que els ciutadans ho sapigueu. Per tant, jo sempre estaré parlant, ara quan presenti el meu llibre i us explico una mica de què va, per què el vaig escriure, per què vaig aprofitar els 7 pecats capitals, no? Soberbia, la cobdícia, la luxúria, la ira, l'enveja, la gola, que algú de vostès ja dirà, i què tenen a veure alguns d'aquests pecats amb la justícia, no? Ja ho veureu com sí, que tenen molt a veure, molt. Doncs quan vaig començar a escriure aquest llibre, fa aproximadament un any i escaig, la veritat és que tenia en ment una cosa que avui, mes de setembre del 2014, per sort, veig que s'està fent realitat. I era la possibilitat de que els juristes d'aquest país, els juristes de Catalunya, arribéssim a tenir la responsabilitat de poder dir quin sistema judicial volem. Si volem que sigui un sistema judicial similar al que hem gaudit fins ara, que és el sistema espanyol, o volem un sistema judicial completament diferent. Jo ja us adelanto que la meva perspectiva, i estic convençut que la de la majoria de juristes, per tant aquí incloc advocats, procuradors, fiscals, jutges, que treballen al nostre país,
no aquells que hi estan temporalment de pas, que n'hi ha molts també, dissortadament, sobretot de la carrera judicial, sinó aquells que estem arrelats aquí, l'opció per la que hem apostat d'una manera ja molt decidida és aquesta segona. Volem una justícia radicalment diferent, una justícia que no s'assembli pràcticament en res. I, com us dic, quan fa un any i mig vaig començar a escriure aquest llibre, per ser llibre, si em permeteu el parèntesis, i això no és una incitació que el compreu, És més, aquell de vosaltres que no estigui disposat a llegir-se'l, jo us demano que no el compreu. Els llibres són per llegir-los, no només per comprar-los i posar-los en una prestatgeria. Per tant, amb tota franquesa. Però permeteu-me que us digui l'incís, vaig posar una condició a l'editorial, i era, jo no vull cobrar ni un sol euro d'aquest llibre. Tots els beneficis d'aquest llibre van destinats a Sos Racisme i a Amnistia Internacional. Tots. I estem ja a la quarta edició. I permeteu-me que us digui amb humilitat, vaig ser molt egoista quan vaig demanar això. Vaig ser molt egoista, per què? Perquè jo em guanyo un sou fent de jutge. I me l'he de guanyar amb la meva feina. No me l'he de guanyar escrivint llibres, ni anant a programes de televisió, ni anant a debats de ràdio. I per tant, em sembla molt just que si a mi em paguen per fer una feina, si amb el meu temps lliure, perquè tinc aquest mal vici, tinc aquest costum, dedicar el meu temps lliure a escriure, a pensar, a debatre amb companys com podria ser una hipotètica futura constitució d'una hipotètica república de Catalunya, hi ha col·legues jutges, com sabeu perfectament, que prefereixen dedicar el seu temps lliure a anar a la plaça de toros, formar-se un purlalà, dos dies després d'haver dictat una sentència que és una veritable vergonya, és una veritable vergonya, estic parlant de la sentència del Tribunal Constitucional de l'any 2010, que és una veritable vergonya per qualsevol jurista. Per qualsevol jurista. Però és una sentència que de jurídic en té molt poc, de polític en té molt. La qual cosa no és incompatible, permeteu-me que ho aclareixi, no és incompatible amb el caràcter de tipus legal que té el Tribunal Constitucional. Jo suposo que alguns dels que esteu en aquesta sala us sorprendreu si us dic que dels 7 jutges i jutgesses, perquè hi ha homes i dones, tot i que hi ha molta majoria d'homes al Tribunal Constitucional, que dels 12 jutges i jutgesses del Tribunal Constitucional, només 6, la meitat, són jutges, de veritat. Són jutges de carrera. No es necessita ser jutge per formar part del Tribunal Constitucional. Per ser magistrat del Tribunal Constitucional n'hi ha prou sent diputat, senador, director general, assessor del partit. El mateix president del Tribunal Constitucional, senyor Pérez de los Cobos, és catedràtic de dret, per tant és un universitari. Això sí, en el seu currículum té que durant més de 20 anys ha sigut l'assessor jurídic de la FAES i va ser el redactor, per encàrrec del Partit Popular, de la llei actualment vigent d'acomiadament lliure, perquè és catedràtic de dret laboral. Per tant, segur que ha fet els seus mèrits, jo no ho discuteixo, però no és jutge, aclarim les coses. I entre els seus companys i companyes del Tribunal Constitucional, i això us ho explico perquè sapigueu per què a vegades hi ha determinades sentències que tenen aquest contingut polític i no només jurídic. El Tribunal Constitucional, ni a Espanya ni a cap altre país democràtic, amb això no som pitjors ni millors, no és un tribunal estrictament jurídic. De fet, tots els juristes, i el degà aquí n'és perfectament conscient, ens diuen la cúpula de la carrera judicial és el Tribunal Suprem. Jutjats de primera instància, tribunals d'apel·lació o d'àmbit provincial, Tribunal Suprem. No hi ha més, només hi ha aquests tres esglons. Tribunal Superior de Justícia, mig, però per unes matèries molt concretes. No? Per tant, sobretot, us quedi molt clar, el Tribunal Constitucional no és la cúpula de l'organigrama judicial. No és, senzillament, és un organisme de gaire polític que el designen els seus magistrats, el Congreso, el Senado i el Consejo General del Poder Judicial. I permeteu-me una cosa, qui té majoria absoluta al Congreso de los Diputados? Partit Popular. Qui té majoria al Senado? Partit Popular. Qui té majoria al Consejo General del Poder Judicial? El Partit Popular. Per tant, la divisió de poders, allò que és absolutament essencial en un estat democràtic, poder legislatiu, Congrés, poder executiu, govern, poder judicial, tribunals, des de fa uns quants anys, a l'estat espanyol està en mans exactament del mateix partit. Això a Catalunya no ho podem acceptar. A la futura Catalunya hem de canviar la justícia.
i l'hem de canviar començant per davant de tot per fer realitat la separació de poders. És a dir, perquè el poder legislatiu, el Parlament, de, en el cas que així ho decidiu els ciutadans en un futur proper de la futura República de Catalunya, sigui un organisme completament independent del govern, del poder executiu i completament independent del poder judicial. I això no és gaire difícil d'aconseguir. Jo us explicaré quin és l'esborrany d'aquest disseny que partim del que faig de reflexions en aquest llibre podreu trobar. Permeteu-me que faci una breu exercici del llibre. Veureu que cada capítol, cada un d'aquests 7 pecats capitals, està destinat a un dels defectes essencials de la justícia espanyola. Per exemple, la supèrbia. Jo he agafat com a síntesi cada un dels casos que em sembla que poden ser més interessants i més il·lustratius pels ciutadans. Per exemple, la supèrbia, per mi, és el que es viu a l'Audiència Nacional. L'Audiència Nacional, com tots vostès saben, és un tribunal, alguns en diuen especialitzat, els altres en diuen tribunal d'excepció. L'Audiència Nacional és l'actual Tribunal d'Ordre Públic. De fet, quan es va crear l'Audiència Nacional l'any 1977, per aquells de vostès que no siguin juristes, es va crear per un decret, ni tan sols per una llei orgànica, per un decret, es posava provisionalmente y para conocer determinados asuntos, bueno, del 77, cap aquí, mireu el que ha plogut, i aquesta provisionalitat encara dura. Doncs bé, el capítol de la supèrbia per mi està representat amb l'Audiència Nacional, pel tipus de casos que porten i sobretot pel tipus de companys i companyes que allà exerceixen. Fixeu-vos, hi ha molt pocs jutges coneguts a l'estat espanyol. Jo, de fet, ara soc conegut aquí a Catalunya doncs perquè estic, a més de la meva funció judicial, fent altres tasques complementàries. Però és bo que els jutges no sortim massa ni als mitjans de comunicació ni estiguem implicats en temes relacionats amb assumptes que no afectin directament els ciutadans. Però a l'Audiència Nacional sempre ha passat el contrari. Tots els jutges, o la majoria dels que han passat per allà, són coneguts. Baltasar Garzón, Gómez de Liaño, per cert, no em puc estar, perdoneu-me, un incís. Gómez de Liaño va ser jutge a l'Audiència Nacional durant molts anys i va ser expulsat de la carrera judicial per corrupció. Ara defensa, com a advocat defensor, a un dels corruptes més importants d'aquest país, el senyor Bárcenas. És curiós, les coses que té la història, que un jutge expulsat de la carrera per corrupció ara sigui l'advocat defensor d'un corrupte. I un corrupte de quin partit? Doncs aquí no cal que l'esmenti perquè tots vosaltres ho sabeu perfectament. Doncs bé, amb la supèrbia el que intento explicar és per què, agafant sobretot, i a més jo ho dic molt apreci, us ho dic amb tota franquesa, ens coneixem des de fa molts anys, ens tenim, penso que recíproc, un apreci recíproc, agafant com a exemple en Baltasar Garzón. Baltasar Garzón representa el millor i el pitjor de la justícia. Té dues cares d'una mateixa moneda. I ho veureu, i per això ell, quan li vaig enviar el meu llibre, em va contestar molt amablement des d'Argentina, perquè ara està fent pinita a l'Argentina. Algunes males llengües, ho dic per fer una mica de ferro a la serietat d'aquest acte, diuen que el veurem de presidente consorte. O sigui, aneu rumiant quina és la situació. Algunes males llengües. Jo només dic que això és el que se sent. Home, ser presidente consorte de la presidenta de la República doncs és un bon càrrec, no m'ho negareu. I com que som amics, doncs per això ho dic amb aquest to, de carinyo, cap a ell. Bé, és un home que, com us dic, va representar per mi i per molts companys jutges, i penso que també per molts advocats, ja que estem a la casa dels advocats, un exemple de dedicació, de treball, de feina, però va arribar un moment, recordo que no només pels temes antiterroristes, sinó també, sobretot, per temes relacionats contra el narcotràfic, les xarxes de traficants de drogues, aquest país, afortunadament, van començar a ser controlades gràcies, en part, a la seva feina. També la de molts altres, el Carlos Castresana, el Carlos Jiménez Villarejo, en fi, una sèrie de fiscals i jutges, no està ben sol, lògicament. Però ell, d'alguna manera, era l'abanderat d'aquesta lluita. Però el problema d'en Baltasar és que va arribar un moment que el personatge es va menjar la persona. Va arribar un moment que ell creia que estava per sobre de la llei.
i com que precisament mentre havia fet de jutge havia fet una cosa que jo disordadament últimament també doncs estic fent, que és trepitjar alguns ulls de poll, perquè el poder establert, si una cosa, i quan dic el poder establert no em refereixo tant al legislatiu i a l'executiu i al judicial, també els poders fàctics, el poder financer, els grans banquers, etc, etc. Doncs ell va arribar a un moment que havia trepitjat molts ulls de poll i atès que es va considerar a si mateix com el jutge representant de la llei, va cometre un parell d'errors. Jo també en cometo, qualsevol jutge, qualsevol fiscal, qualsevol advocat, cometem errors. Però el que sobretot no pots fer és, si comets aquest error, després no reconeixer-ho, després no rectificar. Ell no ho va fer i per això, si algú de vostès es pregunta com és possible que un jutge que tenia no només un gran prestigi a nivell de l'estat espanyol, sinó també un gran prestigi a nivell internacional, hagi acabat expulsat de la carrera judicial. No? Ara ja no és jutge, com sabeu perfectament. Doncs això és possible perquè va arribar un moment en què no va saber diferenciar on estava la línia vermella. És a dir, la supèrbia, aquest pecat del que parlo com a primer de tot, representa molt bé el que va fer en Baltasar. Va treballar molt bé durant molts anys, però disordadament en els últims 4 o 5 anys de la seva vida professional va cometre aquest pecat. I l'hem de mirar de no cometre en el futur de la justícia. La peresa. Home, suposo que molts de vostès ja s'hauran imaginat quin és el cas que representa la peresa del sistema judicial, el cas Palau de la Música. El senyor Millet i el senyor Montull, per cert, persones que en el seu dia van renunciar a la presumpció d'innocència que garanteix a tot ciutadà el no ser considerat culpable fins que s'hagi celebrat un judici just amb totes les garanties, i ells hi van renunciar perquè van reconèixer que van cometre un determinat desfalc de diners públics. Això sí, van reconèixer un trosset, no tot, però bé, ja és alguna cosa. Doncs bé, és un cas que si vostè s'hi fixa va començar l'any 2009, estem al 2014, i de moment només s'ha fet un dels 3 judicis del cas Palau de la Música, precisament el menys important, el d'una, i ara ja no dic hipotètica, perquè hi ha una sentència condemnatòria de fa pocs mesos, una presumpta prevaricació per requalificació urbanística d'un hotel, més ben dit d'un edifici que estava davant del Palau i que les volia reconvertir en hotel. És un exemple paradigmàtic de fins a quin punt les lleis estan pensades a través de la burocràcia perquè no permetin agilitzar els procediments, perquè no es pugui obtenir una justícia ràpida. No té cap sentit, no té cap sentit que el senyor Millet i el senyor Montull estiguin avui en dia al carrer. No té cap, és absurd. Ells van reconèixer la culpabilitat en els fets estan degudament investigats. Com pot ser que 5 anys després encara no s'hagi celebrat el judici i s'hagi dictat la sentència que correspongui amb el tribunal que l'hagi de fer? Per tant, aquest és el segon pecat que haurem de mirar de no cometre en la futura justícia de Catalunya. I després us explicaré com, perquè veureu que és bastant senzill. La ira. Vaig agafar el cas Igoncària, que a molts de vostès us deu sonar, el tancament per part de l'Audiència Nacional de l'únic diari en euskera que existia a l'any 1989 o 90, i era aproximadament, perquè va ser un exemple molt paradigmàtic, i ara ja no són paraules meves, sinó paraules del Tribunal Europeu de Drets Humans, que com vostès saben, i si no jo us ho recordo, va condemnar a l'estat espanyol per haver sotmès a tortures el director, el Consell de Redacció, a unes quantes persones dirigents d'aquest diari. Quan al final el cas va acabar amb una sentència absolutòria, perquè no hi havia les més mínimes proves de que fossin col·laboradors de la banda terrorista ETA. La gula. Mirin, la gula, els hi reconec que va ser un dels capítols que més em va costar escriure. Però és clar, un pensa, què té que veure un tema gastronòmic amb la justícia? Vaig posar com a exemple, i espero que els hi agradi, amb aquells que tinguin doncs, l'amabilitat de llegir-se el llibre, el pastís de la justícia. La justícia és un pastís. En poden estar segurs. És un pastís que jo no tastaré mai. Per què? Perquè el pastís està al Tribunal Suprem i al Consejo General del Poder Judicial. I això ens ho va demostrar d'una manera molt clara el actual president del Consejo General del Poder Judicial. Quan fa uns mesos, vostès ho recordaran, ens van obrir un procediment disciplinari a 33 jutges de Catalunya per haver tingut la gosadia de fer un informe estrictament jurídic on expressàvem la nostra opinió de per què
la consulta del dia 9 de novembre, avançada, perquè encara no està convocada, pel Parlament de Catalunya i pel Govern de la Generalitat, nosaltres creiem que s'ajustava perfectament a la Constitució espanyola. Un document estrictament jurídic que es pot compartir o s'hi pot discrepar, faltaria més. Però ens semblava que podia formar part de la nostra obligació com a jutges d'ajudar a clarificar conceptes a la ciutadania. Doncs bé, els dic això perquè el president quan, del Consejo General del Poder Judicial, quan li van dir, escolti'm, què passa amb aquests jutges catalans, que són una mica díscolos, no? Diu, és que els jutges se'ls ha de tractar com els ases. A vegades palo, a vegades pastanaga. El pastís de la justícia són paraules d'ell, literals. Busquin vostès les hemeroteques i ho trobaran. I la pastanaga és això. La pastanaga és, tu t'estàs calladet, tu et dediques a complir les ordres o la jurisprudència que emana dels que estem aquí a Madrid, que per això som els que en sabem, i llavors arribaràs a on el teu escalafó professional doncs és previsible, no? Un càrrec al Tribunal Suprem, un càrrec al Consell General del Poder Judicial, o per què no, un càrrec de magistrat al Tribunal Constitucional, que al fi i al cap, com els he dit, és un òrgan bàsicament polític. Per tant, hi ha gula per repartir-se, a veure qui agafa el tros més gran d'aquest pastís. L'enveja. Mirin, l'enveja, vaig agafar com a exemple una pica baralla i en un cas que segur que vostès recordaran perfectament, que era el cas Botín, suposo que el senyor Botín, mira que dir-se així, quina casualitat, quin cognom, el president d'un banc molt important, doncs hi va haver una picabaralla en el seu dia molt important per un fet que ell mateix va reconèixer. Ell va dir, és veritat, reconec que m'he emportat no sé quants milions d'euros a un paraís fiscal. Doncs bé, el Tribunal Suprem el va condemnar, el Tribunal Constitucional el va absoldre. I per què el va absoldre? Va dir que això estava prescrit, amb la qual cosa lliga amb la peresa, amb la lentitud del procediment. És a dir, no és que no ho hagi fet, és que està prescrit, ja no ho podem perseguir. Doncs per què ho he posat a dins del capítol de l'enveja? Perquè entre el Tribunal Constitucional i el Tribunal Suprem els hi puc assegurar jo que hi ha unes enveges enormes. A tots els col·lectius professionals n'hi ha, dissortadament, no? Però en aquest cas és molt trist que n'hi hagi entre aquests dos màxims organismes, un de la justícia, com és el Suprem, l'altre com a representant de la interpretació de la Carta Magna. Vaig acabant, la cobdícia. Mirin, el cas Gürtel és ideal per parlar de la cobdícia. El cas Gürtel demostra, i dissortadament aquí a Catalunya també en tenim algun de similar, i no vull referir-me a un cas molt recent, perquè està sub judice i per tant jo espero que s'aclareixin les coses tal com ha de ser, tal com ha de ser en el seu moment, però és un cas que representa molt bé fins a quin punt tot l'aparell de l'administració pública està impregnat de la corrupció. Som un dels països, com vostès saben perfectament, segons l'informe de Transparència Internacional, som un dels països més corruptes del món civilitzat. Estem en el lloc número 140. Saben quin és el país que està just per davant de nosaltres, el número 139? Una altra casualitat de la vida, Botswana. Suposo que els hi sona d'algú, Botswana, és on hi ha elefants. Doncs bé, jo amb el llibre dic i proposo unes quantes idees perquè del número 140 la futura Catalunya passi a estar entre els 10 primers. Entre els 10 primers, per si no ho saben, hi ha Noruega, Suècia, Dinamarca, Islàndia, és a dir, països nòrdics que tenen unes lleis molt més senzilles que les nostres, molt més senzilles, començant per la seva Constitució, i a més les fan complir. Perquè el problema de l'estat espanyol, i els asseguro que farem tot el possible perquè el futur estat de Catalunya això no passi, no és de manca de lleis. De lleis n'hi ha, de sobres, masses segurament. El problema és que no es compleixen. Per tant, el que hem de fer és menys lleis, més clares i que es compleixin. I per últim, la luxúria. Fixin-se en dos detalls. Un, és l'últim pecat capital. Jo he seguit l'ordre, si algú de vostès coneix la Bíblia una mica, jo he seguit l'ordre que marca la Bíblia. El capítol de la luxúria és l'últim per dos motius. Primer, perquè aquest és l'ordre natural. Segon, perquè segurament és el capítol menys seriós del llibre.
em va semblar que, per acabar, un llibre sempre es vol que hi hagi una mica de capítol desengreixant. Però no s'enganyin, jo els vull ser molt sincers. Primer, els demano que no copensin el llibre pel final. Si heu començat el llibre per la part més morbosa, home, ja l'entenc que té el seu què, però és que s'endurien una decepció, els dic francament. És com una novel·la policiaca, si comencen pel final ja saben que l'assassí és el de sempre, el majordom, perquè és el que toca, i agafen aquest llibre i comencen pel capítol final, llavors no sé si els hi quedaran gaires ganes de llegir els 6 precedents. Però s'estaran preguntant, i què té a veure la luxúria, què té a veure el sexe amb la justícia? Doncs se sorprendran. Primer, perquè jo vaig trobar fins a 50 paraules que els advocats, jutges i fiscals fem servir cada dia, contínuament, tant a nivell de les nostres exposicions orals com per escrit, que tenen contingut sexual. Clarament sexual. Actes preparatoris, la fase oral, el desistiment per incompetència. En fi, n'hi ha uns quants, fins a 50 en trobaran, ja ho veuran. O sigui que la terminologia jurídica processal dona molt de joc, si hi posem una mica d'imaginació, això sí. Però segon, també trobaran la part, diguem-hi, menys agradable d'aquest capítol. I és un resum dels casos que en els últims 15-20 anys, per desgràcia, els jutges no hem estat a l'alçada del que la societat espera de nosaltres en aquest àmbit, sobretot en l'àmbit de la violència de gènere, del respecte per la llibertat sexual de les dones, i només els hi poso dos exemples. No els explicaré tot el llibre, llavors sí que no el compraran ni llegiran. Explico el cas d'aquella sentència que segur que vostès recordaran, ja fa 6 o 7 anys ben bé, de l'Audiència Provincial de Girona, on el meu col·lega rebaixava molt notablement la condemna d'un violador perquè la noia, que només tenia 17 anys, havia sortit aquella nit a una discoteca, els fets van passar a les 3 de la matinada, una hora que una noia de 17 anys no ha d'estar al carrer, segons ell, i a més anava provocant amb una mini faldilla, amb una faldilla massa curta, el cas de la faldilla, el recordaran. Bé, és indigne que un jutge faci aquest tipus de valoracions. A qui s'ha de jutjar no és ni la manera com anava vestida ni els horaris que feia la víctima, sinó qui s'ha de jutjar és l'autor. O un altre cas d'un jutge d'aquí, de Barcelona, aquest, que va absoldre un entrenador d'un equip de bàsquet femení que tenia el costum de cada vegada que hi havia una mitja part en el partit, i en bàsquet ja saben vostès que n'hi ha moltes de mitges parts, es para contínuament el joc, doncs a l'hora de fer sortir les jugadores una altra vegada a la canxa, els hi donava una palmada al cul a cada una de les jugadores. Les jugadores el van, evidentment, denunciar, va arribar un moment, primer li van dir que no els agradava que els hi fes això, el van acabar denunciant, i el meu col·lega va absoldre l'entrenador dient que a les mujeres les gusta mucho que les toquen el cul. Amb una sentència així, com es poden imaginar, doncs també mereix una certa crítica. I per això veuran del capítol de la luxúria té aquest apartat, diguem-hi, una mica positiu, una mica còmic, d'aquell llenguatge, però també té la seva variant de seriositat. I ara em permetran, ja per anar acabant una mica aquesta exposició, i m'agradaria molt que llavors s'obrís, si a vostès els sembla bé, un debat i em poguessin fer totes les preguntes que consideressin oportunes, sobre el món de la justícia, però també sobre allò que els preocupi i que no afecti directament a la justícia, permetin-me que els hi expliqui les 4 baules més importants del que un equip de juristes que fa uns quants mesos estem treballant en la futura redacció, com els deia, de la Constitució, document, per cert, que només és un esborrany, ho vull deixar molt clar, document que no ens ha encarregat absolutament ningú. No treballem ni pel Parlament, ni pel Govern de la Generalitat, ni per l'ANC, ni per Esquerra Republicana, ni per Iniciativa, ni per Òmnium, ho vull deixar molt clar, això. Senzillament, tenim el vici, com els he explicat abans, de dedicar-nos a pensar i escriure, lògicament, per no se'ns en vagin les idees, de com volem el futur país i, sobretot, com a juristes, com volem el futur àmbit de la justícia. Però si vostès m'ho permeten, el fil d'aquestes reflexions que jo presento en aquest llibre, on ja avanço algunes d'aquestes possibles solucions, perquè no es tracta només de criticar allò que no funciona, sinó de dir com ho podem arreglar,
i què hem de fer perquè en el futur sistema judicial català això no es torni a produir, que cometrem pecats, en cometrem, però espero que siguin venials, que no siguin mortals com són aquests. Per tant, errors segur que n'hi haurà, però almenys hem d'intentar que el sistema judicial mereixi allò pel qual ha estat creat, mereixi la confiança dels ciutadans, que els ciutadans estiguin segurs que quan consideren que s'ha vulnerat un dels seus drets fonamentals puguin acudir al jutge i rebin d'aquest jutge una resposta que protegeixi els seus drets, a vegades donant-los la raó, a vegades no donant-los, però explicant-los sempre per què. Doncs mirin, en síntesi, aquestes quatre baules que jo els voldria explicar són les següents. Confio sincerament que entre tots els que esteu aquí en aquesta sala siguin molt pocs, no us faré aixecar la mà, però siguin molt pocs els que tinguin plets judicials en marxa. Ja sé que això als advocats i al decan especial no li agradarà gaire, perquè diuen, home, que els advocats ens guanyem la vida defensant a clients. Però és que avui en dia, tenir un plet en un tribunal de justícia és un veritable mal de cap. Molts diners, començant per les taxes judicials, que són absolutament abusives. De fet, el ministre Ruiz Gallardón va dir clarament per què les posava aquestes taxes judicials abusives, per fer que els ciutadans desistíssiu d'acudir als tribunals de justícia perquè tenim massa feina. Bueno, però si tenim massa feina, el que s'ha de fer és, senyor ministre, en comptes de tenir 10 jutges per cada 100.000 habitants, tenir 15, 16, 17 jutges per cada 100.000 habitants. I qui diu jutges diu fiscals, diu secretaris, diu jutjats, etc, etc. Per cert, si algú diu, bueno, però 10 són molts, són pocs, dels 28 estats de la Unió Europea som el número 27. Només tenim per darrere nostra Romania. Romania té 9,3 jutges per cada 100.000 habitants. Espanya són 10. França, 14 per cada 100.000. Alemanya, 19 per cada 100.000. Ja no els hi dic Suècia, Dinamarca, Noruega, etc. 23, 24, 25. Conseqüència immediata d'això. Que els plets en aquests països, saben quan duren? Primera instància, 6 mesos de promig. Segona instància, perquè en tot sistema democràtic hi ha d'haver la possibilitat de presentar un recurs d'apel·lació contra la sentència que dicta el jutge que ha vist per primera vegada el plet, sigui civil, sigui penal, laboral o contenciós administratiu. Això és una garantia pels ciutadans, perquè el jutge no ens podem equivocar. I per tant és molt bo que la sentència que dicta el jutge que veu el plet, el jutge del territori, del poble, de la ciutat, sigui i vist per un tribunal col·legiat, un tribunal d'apel·lació, que se'n diu, l'Audiència Provincial, que és on treballo jo concretament, no? Tant aquí a Tarragona teniu els jutjats de primera instància i instrucció, i els jutjats socials, i els jutjats contenciosos administratius, i a sobre d'ells, perquè el ciutadà que ha perdut el pleit pugui demanar per segona vegada una revisió del cas, hi ha el Tribunal d'Apel·lació. Doncs mirin, en els països nòrdics, aquest, el primer instància tarda un premís de 6 mesos, el de segona instància, el d'apel·lació, són 3 mesos. I una vegada tenen vostès la sentència, i per tant la part que l'ha guanyat diu, molt bé, miri, un jutge m'ha donat la raó, ara que es compleixi el que diu el jutge, que es faci això que diu, si em deuen diners, doncs que me'ls donguin, si m'han acomiadat il·legalment, que em readmetin a l'empresa, si ha comès un delicte, la víctima té dret a dir, doncs que es compleixi la condemna, etc. Doncs mirin, en els països que els estic comentant, aquesta fase d'execució també dura 3 mesos. Conseqüència, el 90%, perquè sempre hi ha un 10% de casos diferents, que són més complicats, que són l'excepció que confirma la regla. El 90% dels casos que es tramiten en aquests països tarden des de que entra el primer paper en el jutge, fins que el cas se'n va a l'arxiu, perquè ja s'ha dictat sentència, s'ha resolt el cas i el ciutadà ha obtingut justícia, tarden un promís d'un any. Ara els hi compararé amb els tempos espanyols. I aquell de vostès que tingui un plet i vegi que el seu cas s'ha resolt més ràpidament del que jo li he dit, li demano que aixequi la mà i que m'ho digui, perquè és per fer-li un monument al seu advocat, perquè és una excepció. Segons dades del propi Ministeri de Justícia, el termini promig, cada cas pot variar una mica, no? Però el termini promig de la primera instància són 2 anys. Allò que allà són 6 mesos, aquí són 2 anys. El termini de la segona instància són, en funció de l'acumulació d'assumptes que hi ha en els tribunals d'apel·lació, oscil·la entre un mínim de 9 mesos
i un màxim de 15 mesos. És a dir, posem-hi un promig d'un any. Per tant, 2 i 1, 3. I si tenen la mala sort que és un tipus de procediment que permet recurs de cassació al Tribunal Suprem, el promig del Tribunal Suprem són entre 3 i 4 anys que la fase de recurs. És a dir, el promig tipus que podríem establir seria entre 3 i 4 anys. Fixin-se quina diferència. Quan un ciutadà, vostès, reben una sentència ja definitiva, tenen dues opcions. Una, emmarcar-la i posar-la al menjador de casa seva i dir, mira que és bonica i m'han donat la raó. Però d'allò que diu allà, no veuran res. Per què? Perquè ha arribat massa tard. Si aquella empresa els devia diners, aquella empresa ja està tancada. Si aquella persona comés aquell delicte, aquella persona ja ha fugit, o ja s'ha mort, o ja s'ha jubilat, o té problemes molt greus de salut, com són el senyor Millet i el senyor... en fi, tots aquests que acabem condemnant, no? Que resulta que just un moment, el senyor Fabra, ara no em sortia el nom, el de Castelló, aquest que li toca la loteria cada 2x3. Doncs bueno, ara ha demanat tenir que ingressar a la presó aquesta setmana passada, com vostès saben, i no, és que jo tinc molts greus problemes de salut. Home, clar, saben quants anys fa que es va començar el jutjat de Nules els casos contra el senyor Fabra, que per cert eren 4 o 5, 17 anys. 17 anys! Home, per Déu. Potser aquest no és un dels casos, jo reconec que era complicat, no és un dels casos que es pugui resoldre en un any. Ho puc entendre, això, però entre un any i 17. En fi, i com aquests molt més, el cas Prestige, 11 anys. Bueno, i el cas Palau, ja en portem 5. I tot just estem encara pendents de judici, per tant hi ha d'haver sentència, hi ha d'haver el recurs, o sigui que vagin comptant. Doncs mirin, això, per aconseguir canviar-ho, a més de tenir més jutges, s'han de fer realitat tres coses. Una, que els jutges treballin més. Començant per mi mateix. Que a les 9 del matí estiguem a la feina i que sortim a les 7 de la tarda i que parem una hora o una hora i mitja per dinar, efectivament. Però dissortadament, com vostès saben, la justícia a l'estat espanyol només funciona, en teoria, de les 9 a les 3. A la tarda no hi ha ni un sol edifici judicial en funcionament. Està tot tancat. Tot, absolutament. És cert que els jutges ens emportem una part de la feina a casa, però això no hauria de ser així. L'haurien de fer en el propi lloc de treball i haurien d'estar, a més, a disposició dels advocats, dels procuradors, dels ciutadans que necessiten fer algun tràmit, etc. Per tant, exigir que els jutges treballem les hores i la quantitat de feina i la qualitat d'aquesta feina com qualsevol altre sector. Jo els emplaço que facin una cosa, si volen. Truquin demà a les 9 i quart, 9 i mitja, a qualsevol jutge de qualsevol lloc de Catalunya. I demanin pel jutge o la jutgessa. Els puc garantir que en el 90% dels casos, la funcionària que agafarà el telèfon, amb una veu sorpresa, els dirà, però què diu, home, encara no ha arribat. No hi mitja això. Truquin vostès a les 12. I es trobaran que la funcionària o el funcionari els dirà, quina mala sort, just ara està esmorzant. Hem fet un recés i just ara ha sortit a fer un cafè amb els seus col·legues, etc. I truquin a les 2:15, a les 2:15, no més tard, i els diran, home, quines hores de trucar, ja se n'ha anat. Això, dissortadament, passa a molts jutjats de Catalunya. No a tots. Jo conec companys i companyes que treballen molt i molt bé, però dissortadament no són la majoria. I no són la majoria, saben per què? Perquè els jutges no ens exigeix res ningú. Hi ha un servei d'inspecció de tribunals. Però aquest servei d'inspecció de tribunals només obre expedients disciplinaris d'aquells jutges que a vegades s'atreveixen a dir alguna cosa en veu alta que el poder establert no li agrada. Que treballin més o que treballin menys no té gaire importància. I els hi posaré un exemple molt clar que també esmento en el llibre. Segur que vostès han sentit a parlar del jutge Elpidio Sánchez. El jutge Elpidio Sánchez en aquests moments està pendent de judici, està suspès temporalment de la carrera judicial, per tant jo no em pronunciaré sobre com acabarà aquest judici, però els he de confessar que té mala peça al talent. Perdó. El jutge Elpidio Sánchez va fer una cosa que qualsevol jurista que fa primer de dret a qualsevol facultat, sap que no pot fer.
Primer ho va fer bé. Va dictar un ordre de presó contra el senyor Miguel Blesa, president de Caja Madrid, com vostès saben, per un parell per un parell de delictes greus. Però no va ser prou prudent i va decidir que l'alta de presó fos lliberable amb una fiança. Va posar una fiança de 3 milions d'euros. Devia pensar que, com qualsevol dels que estem en aquesta sala, no el podrien pagar, per tant, que ingressaria a la presó fins que es fes el judici. La seva sorpresa és que 24 hores després el senyor Blesa va aparèixer amb un maletí i va posar els 3 milions d'euros sobre la taula, que van ser ingressats, lògicament, en el compte de consignacions judicials. Per tant, no va arribar a entrar a la presó preventiva. Conseqüència... Va, sí, gràcies. Conseqüència, el jutge al cap de 4, 5, 6 dies va dictar una altra ordre de presó preventiva sense que el senyor Blesa hagués comès cap de les coses que marca la llei. Ni el van enxampar a l'aeroport intentant fugar-se, que és una de les opcions, ni el van enganxar cometent un altre delicte, és el cas de reiteració delictiva, ni el van enganxar destruint proves. Són les tres hipòtesis que la llei diu que, malgrat un jutge ha decretat una fiança per una persona i aquesta està en llibertat fins al judici, pot revocar la decisió de presó provisional si es cometen alguna d'aquestes tres coses. I el senyor Blesa, com és llest i estava ben assessorat, no va cometre cap d'aquests delictes. Conseqüència, que el Tribunal d'Apel·lació va dir que aquella ordre de presó era il·legal, el van detenir, va ingressar i va estar 3 o 4 setmanes, crec recordar, que era il·legal, i com a conseqüència d'això van obrir un expedient penal contra el jutge per prevaricació. Pot ser que aquest tema acabi amb la carrera judicial del senyor Pío Sánchez, però jo els faig la següent reflexió. Sabien vostès que el senyor Pío Sánchez, aquest és el tercer expedient que té, i que en els dos primers se li va imposar una multa de 1.000 euros per tenir un retras en dictar sentències d'un any i mig? Un any i mig de retras en dictar sentències. És a dir, judici fet avui, fins al cap d'un any i mig no redactava la sentència. Això, segons el Consell General del Poder Judicial, té tan poca importància que amb una senzilla multa de 1.000 euros n'hi ha suficient. Sabien vostès que el senyor Elpidio Sánchez, el meu col·lega, Elpidio Sánchez, va ser expedientat per assetjament sexual a personal femení del seu jutjat? I que hi ha una resolució ferma, per això en parlo, perquè són resolucions fermes, coses jutjades, no subjudici. I se li van posar una sanció de suspensió de sou i feina de 3 mesos per assetjament sexual al personal del seu jutjat. I jo els pregunto, què és més greu? L'acabaran expulsant de la carrera judicial per dictar una ordre de presó provisional incorrecta, o és més greu les dues primeres coses? Jo tinc claríssima la resposta. Qualsevol de vostès pot opinar, evidentment, el que consideri oportú. Però els poso aquest exemple, que està en el llibre, i per tant, senyor Pío Sánchez, evidentment no m'ha posat cap denúncia ni cap querella criminal per difamació. Per què? Perquè estic parlant de fets reals i de fets jutjats. Per tant, no. És el primer interessat en que hi hagi coses que no tinguin gaire difusió, no? Suposo que té exemple perquè vegin que els jutges, si volem, podem fer pràcticament el que ens dona la gana. I això no pot ser en un estat democràtic de dret. La justícia és un servei públic. És veritat que és un poder de l'Estat, però per davant de tot és un servei públic. I jo els proposo el següent, i ho avanço en aquest llibre, que en la futura Catalunya, en el futur sistema judicial de Catalunya, hi hagi una llei que estableixi que els temps de tramitació del procediment judicial siguin molt similars, pràcticament idèntics, a aquests que els comentava dels països nòrdics. Primera instància, 6 mesos, segona instància, 3 mesos, execució de la sentència ferma, 3 mesos. Sempre hi haurà, insisteixo, algun cas excepcional que, lògicament, sortirà d'aquests paràmetres, però que la immensa majoria de processos siguin així. I saben com s'aconsegueix això? S'aconsegueix en dues coses. Una, pels propis valors i la pròpia ètica de tots els que treballem al sistema judicial. Des de l'últim funcionari fins al jutge, el fiscal, els advocats, tots. I dos, perquè realment hi hagin sancions exemplars per aquells que no ho compleixin. I una de les sancions que proposarem és la següent. Senyor jutge, si vostè al cap de 6 mesos no ha dictat sentència en primera instància,
ha de fer un informe al Servei d'Inspecció explicant les causes excepcionals per les quals en aquest cas no s'ha complert aquest termini. Si aquestes causes no són certes, o les explicacions que es dona, que ens dona no ens convencen, vostè continuarà treballant en el seu jutjat, i tant que continuarà treballant, i a més farà tot el possible per posar tots els assumptes al dia, però a més deixarà de cobrar el sou. I el seu sou, cada mes, sap a qui el pagarem, en comptes de vostè? El pagarem als ciutadans que estan litigant en aquell pleit, tant si és per demandant com demandada, tant si és denunciant com denunciat, perquè són els que vostè està perjudicant perquè no els hi dona una resolució ajustada a dret en el termini raonable. Per tant, el seu sou a l'Estat no se l'estalviarà. Aquest sou anirà als ciutadans que estan perjudicats per aquelles dilacions indegudes. Jo els garanteixo que a partir de que aquesta llei estigui en vigor, vostès poden trucar a les 9 menys 5 minuts al jutjat, que trobaran a tothom. I poden trucar a les 3 i 10 minuts i segur que també trobaran a tothom. Tothom al seu lloc de feina i fer-la. Segon, per no estendre massa, perquè em sembla que ja m'estic allargant massa, els voldria informar de que el sistema d'estructura judicial que proposarem per Catalunya serà radicalment diferent a l'actual. No sé si saben que actualment el sistema és primera instància, jutjats de primera instància, apel·lació i, en últim cas, en determinat tipus d'assumptes, Tribunal Suprem. Però el ministre de Justícia ja ens ha avisat, des de fa uns quants mesos, i precisament els col·legis d'advocats, procuradors, etc., fa molt temps que porten a terme una mobilització en contra d'això, que ell vol suprimir tots els jutjats de primera instància. Tots. Civils, penals, administratius, laborals, tots. És a dir, que no hi hagi cap poble, cap ciutat, que no sigui capital de província, que tingui jutjat. Cap, ni un. Per tant, tots els jutjats estarien, per exemple, a Tarragona. No n'hi hauria ni a Reus, ni a Valls, enlloc. Tots els ciutadans us hauríeu de desplaçar, sigueu d'on sigueu, a Tarragona, o a Barcelona, o a Lleida, o a Girona. Diu que d'aquesta manera s'estalviaran despeses en edificis, en llum, en no sé què, no sé quantos. Si és clar, aquestes despeses les pagareu els ciutadans, que sou els que els haureu de desplaçar. Les pagaran els advocats, que hauran de venir de la població on tenen el despatx i tenen el client a la capital de província. És a dir, es tracta d'allunyar al màxim el ciutadà de la justícia. Doncs nosaltres proposem just tot el contrari. Apropar molt més els jutjats als ciutadans, fent una cosa que se'n diu justícia de proximitat. Totes les poblacions de més de 10.000 habitants tindran com a mínim, un jutjat civil, de primera instància, un jutjat civil, un jutjat penal, un de laboral i un de contenciós administratiu. Tots. Totes les ciutats, per exemple, que no siguin capital de província, per exemple, Sabadell, Terrassa, Granollers, tindran sales d'apel·lació d'audiència provincial. Perquè no fa falta que tot vagi a Tarragona, Barcelona, Girona i Lleida. I a les grans ciutats, com poden ser les capitals de província, hi hauran jutjats de barri. És a dir, no sé quants districtes o quants barris té Tarragona, sé que Barcelona en té 20 i escaig perquè jo visc allà, els que sou de Tarragona m'ho podeu dir, més o menys. 8. Bé, comptem això, que siguin 8 o 10. Doncs com a mínim hi haurà 8 o 10 jutjats de barri, de proximitat, amb competències en l'àmbit civil, laboral, contenciós administratiu, etc. Això què permetrà? I a més, perdoneu, un incís important, i obligarem els jutges, els fiscals, els secretaris i el personal que estiguin en aquell destí un mínim de 5 anys. Perquè un dels grans problemes de la justícia espanyola és la contínua mobilitat, la contínua rotació de funcionaris, jutges, cap aquí, cap allà, contínuament i amb vacants. I evidentment moltíssim els advocats a l'hora de terminar els plets. Doncs bé, nosaltres suprimirem això, crearem aquesta justícia de proximitat i això sí, crearem un Tribunal Suprem de la República. Aquest Tribunal Suprem tindrà una sala, i això em sembla que és el que més us pot interessar, una sala de garanties constitucionals. És a dir, nosaltres no tindrem, a la República de Catalunya, si arriba a veure la llum, no tindrem Tribunal Constitucional. Tindrem una sala del Tribunal Suprem que es dedicarà als temes de drets fonamentals i de garanties constitucionals. I per evitar que aquest tribunal es polititzi, com ha passat amb el Tribunal Constitucional espanyol, us proposarem als ciutadans la següent forma de selecció dels 5 jutges, perquè amb 5 n'hi haurà prou, no fa falta més,
Espanya en tenen 12, aquí amb 5 en tindrem prou. I perdoneu un incís, jutges o jutgesses, estic parlant sempre dels dos gèneres. Us proposem el següent, que un d'aquests jutges l'elegiu amb eleccions lliures els propis ciutadans. És a dir, quan hi ha eleccions que aneu a votar, els diputats, els senadors, etc., elegiu vosaltres un d'aquests 5 jutges. Això és immanipulable, perquè sortirà el que els ciutadans vulgueu. Dos, que l'escolleixi la professió jurídica, és a dir, advocats, procuradors, professors de les facultats de dret, la gent de la professió, que evidentment n'hi ha de totes les ideologies, de tots els partits polítics, i escolliran, sens dubte, a un professional o a una professional de prestigi, amb independència de la seva ideologia. Tres, que l'escollim la pròpia carrera judicial, és a dir, els aproximadament 1.000 jutges que formarem part de la plantilla de la futura justícia de Catalunya, escollirem també entre nosaltres aquell que ens sembli el que més dignament ens representarà a la sala constitucional del Tribunal Suprem de la República. I fixin-se que entre els 1.000 jutges doncs hi ha de tot, progressistes, conservadors, d'esquerres, de dretes, que voten un partit, que voten un altre. Quatre, proposem que l'escollin els defensors del ciutadà, els síndics locals. Per què? Perquè són els vostres representants directes, ja que volem una justícia municipal de proximitat, són els vostres representants directes. I per tant, de síndics també n'hi ha de tots els partits, i hi ha gent absolutament independent, que no és de cap partit. I l'últim l'escollirà qui té la representació màxima de la societat catalana, que és el Parlament, el Parlament de la República de Catalunya. Però fixin-se, com que proposarem, i ja sé que això els pot semblar molt novedors, proposarem que per Constitució de Catalunya estiguin prohibides les majories absolutes, és a dir, que cap partit, per molts milions de vots que aconsegueixi en les eleccions, tingui més del 49,9% dels escons, i això significa que governi qui governi ha de negociar i pactar les lleis amb altres partits polítics de l'oposició, ningú podria fer el que està fent ara el Partit Popular, està aprovant totes les lleis amb l'oposició de tots els altres partits polítics. Ningú podria fer el que va fer en el seu moment el Partit Socialista Obrer Espanyol també quan tenia majoria absoluta. Les majories absolutes, jo no dic que no siguin democràtiques, ho són, perquè responen a la voluntat dels ciutadans, però està demostrat a tot arreu, que són molt perjudicials, perquè trenquen la necessitat de diàleg, la necessitat de pacte, la necessitat de consensuar les lleis. I per tant, què passa? Que quan guanya les eleccions un altre partit, automàticament es deroguen totes les lleis de la legislatura anterior i se n'aproven de noves. I quan aquests perdin una altra vegada les eleccions, tornem-hi a l'inrevés. Això és una barbaritat, no hi ha país que ho aguanti això. Això només passa a Espanya i a les repúbliques bananeres. Els països serios no passa. Per tant, si tenim en compte que evidentment tindrà majoria en el Parlament i també formarà govern, com és lògic, aquell partit més votat per vostès, per la ciutadania, com que es necessitaran 3/4 parts dels vots dels diputats per escollir aquest 5è magistrat o magistrada del Tribunal Constitucional de la Sala Constitucional del Tribunal Suprem, evidentment s'hauran de posar d'acord diversos partits polítics. Si vostès s'hi fixen, això què comporta? Comporta que el màxim representant, perquè llavors sí que serà Tribunal Suprem de la República, Sala Constitucional però del Tribunal Suprem, el màxim representant del poder judicial, del tercer poder d'un estat democràtic, que té com a funció resoldre els conflictes dels ciutadans, però controlar els altres dos poders de l'Estat, el legislatiu i l'executiu, quan s'accedeixen a les seves funcions, cosa que a vegades s'oblida. Tribunals tenim aquesta obligació. Si vostès s'hi fixen, aquests 5 magistrats o magistrades són absolutament incontrolables pel poder polític. Absolutament. Per tant, seria una sala que jo estic absolutament convençut que respondria a les expectatives del ciutadà. Aquestes són només algunes de les idees que proposem per reformar la justícia i que al fil d'aquest llibre que avui estem presentant m'atreveixo a començar a avançar-vos. I si els organitzadors de l'acte i el degà ho permeten, doncs podríem obrir un debat.